Sens dubte ha sigut un dels concerts més emocionants, perquè són molts anys i, a més, és un relleu que en Gerard Claret, que ha fet tan bona feina, ens ha passat, i nosaltres recollim aquest relleu i el portarem més enllà, evidentment sempre en contacte amb ell, perquè esperem que continuï col·laborant amb nosaltres i que fa que realment les emocions estiguin a flor de pell en aquests concerts, perquè mires el passat, veus que hi ha molta feina feta, i mires el futur i veus que hi ha feina per fer, i és meravellós, perquè ens trobem al mig d'aquest fantàstic món que és la música. Són 20 anys d'emocions acumulades, i quan sabia que seria aquest concert, i amb alguna coseta em podia esperar, però no m'esperava la festa que m'han dedicat, ni molt menys. I ha estat, he de dir, molt emotiu. M'ha costat aguantar-me les llàgrimes quan estava escoltant la primera peça que m'ha dedicat a l'Albert i tota l'orquestra. Ha sigut molt emotiu, perquè són molts records de coses que han passat, i molt maco. Doncs d'aquí 20 anys espero que els joves que ara estan aprenent, els més petits, estiguin ajudant els nous, i que això sigui una roda que mai pari, perquè és com realment mantenir viva la cultura d'un país, és aquesta manera, que la gent va passant el testimoni als altres, i és una cadena que no es trenca i fa doncs, que continuï. Algú l'ha d'engegar, aquesta cadena algú l'ha d'engegar, la va engegar en Gerard fa anys, i nosaltres ara estem continuant aquesta cadena perquè cap de les baules es trenqui i arribi fins a l'infinit. Jo crec que fins i tot les persones que ens pensàvem que això aniria millor, els més optimistes, no ens podíem ni imaginar que fos això, no? I com deia l'Albert al començament, veure gent jove que fa 20 anys estaven com a crios participant de la Jonca i que ara formen part de l'Onca i que es dediquen a la música professionalment, és la demostració que això ha estat així, no?